L'any 1, Natzaret era un poble modest. Hi va tenir lloc un diàleg sublim entre una dona jove i un àngel. Ell es deia Gabriel, ella Maria. En acceptar ser la mare del Salvador, Maria es converteix en la més excelsa de totes les criatures. La seva resposta és una obra d'art d'humilitat i obediència. Soc l'esclava del Senyor, que es compleixen en mi les teves paraules. I es lliura totalment als plans de Déu. I el Fill de l'Altíssim es fa carn al seu sí virginal per obra de l'Esperit Sant. Això s'anomena el misteri de l'encarnació. Els artistes han representat la Mare de Déu en tots els estils, sota totes les advocacions. Aquestes imatges ens ajuden a invocar-la, a tenir-li més estima. Però cap d'aquestes podria reproduir tota la seva bellesa i bondat. Com és en realitat la Verge Maria? Imagina't que poguessis concedir a la teva mare totes les qualitats i virtuts. Els les negaries? Ni tu ni jo els les podem donar, però Déu sí que va poder. Segur que va fer de la seva mare una obra perfecta, sense defectes, immaculada, amable, admirable, clement, fidel. Aquests són alguns dels atributs que li adrecem en les lletanies del Rosari. Per a la Verge Maria, tota lluança és poca. L'arcàngel les va resumir en dues paraules: gratia plena, plena de gràcia, seu de totes les perfeccions divines. Una d'aquestes és el poder, l'altra, la misericòrdia. I una mare poderosa i misericordiosa no concediria als seus fills el que li demanessin? Maria no només va ser una bona mare per a Jesús, va ser corredemptora amb ell. Què vol dir això? Que va patir juntament amb ell per redimir-nos. La veiem com pateix a Betlem, a Egipte i fins a extrems inimaginables al Calvari. Allà, dreta al costat de la creu, la Verge dolorosa rep de Crist agonitzant aquest encàrrec. Dona, aquí tens el teu fill. Aquest fill som tu i jo. Allà, al Gòlgota, ens representava Sant Joan. No tinguem por de dir mare a la Verge Maria. Ella és la nostra millor aliada per arribar a Jesús. Ell la va voler fer mitjancera de totes les gràcies. El que li demanem, Déu li ho concedeix. Una prova? El primer miracle de Jesús va ser a petició de la seva mare, a les noces de Canà. Avui els santuaris marians reflecteixen meravelles que prodiga Jesús per intercessió de Nostra Senyora. Com pots estimar més la teva Mare del Cel? Acudint-hi més sovint. Ella és la nostra esperança. Pecadors, desemparats i afligits n'obtenen conversió, perdó, refugi i consol. Ens ajuda a arribar al cel. Allà, amb ella, gaudirem de la glòria de Déu per sempre. Abans cal que passem pel judici particular. A l'hora de la mort ens jutjarà la justícia i la misericòrdia de Jesús. I serem premiats o castigats segons les nostres obres. En aquest moment suprem comptarem amb la millor advocada, Maria, Mare de Déu i Mare nostra. I al final dels temps tindrà lloc la segona vinguda de Crist. Apareixerà amb gran poder i majestat per jutjar els vius i els morts. El judici final és el triomf definitiu de Crist. És una esperança certa. Els que el segueixen gaudiran sempre del seu amor infinit. Ja imagines l'interès d'aquesta unitat? És com posar-te al davant d'un tresor immens que mai s'esgota.